farcit de pesatge automàtic de carn de pollastre, farcit de salsa, costura de llaunes metàl·liques, línia de producció. Sistema de control automàtic d'alimentació de la màquina d'ompliment Multilead quan falta material i el mecanisme d'elevació del tipus de galleda està completament tancat. Alimentació, pesatge, ompliment, control d'automatització total. Apte per a tot tipus de líquids amb bona fluïdesa, com ara suc pur, oli de fre, etc. Control d'ajust de paràmetres de capacitat d'ompliment, molt senzill i precís. El broquet d'ompliment es pot personalitzar segons la demanda de producció del client. Màquina de segellat de llaunes de velocitat constant servo-rentable automàtica, velocitat de 35-50 llaunes per minut. El col·lector de llaunes pot acomodar un gran nombre de llaunes alhora, classificant-se automàticament a la cinta transportadora de la línia d'envasat. Es pot utilitzar a la part davantera i al final de la línia d'embalatge segons els requisits del client. És un equip d'envasament ideal per a aliments.